Hola, fanàtics de la cultura! Benvinguts a un nou vídeo de les propostes de la setmana. Doncs aquest 2020 se celebren els 25 anys de la recuperació de les festes de Sant Josep Oriol a Barcelona. Per aquest aniversari, la Casa dels Entremesos ha organitzat diversos actes, com ara una exposició i una xerrada que repassen els orígens d'aquesta festa major. A més, també s'ha editat el llibre Les festes de Sant Josep Oriol, 25 anys fent barri i fent cultura popular. L'inici de les festes de Sant Josep Oriol està previst pel 21 de març. I Sant Feliu de Guíxols s'estrena aquest 2020 com a capital de la sardana. Durant tot l'any s'han programat diverses activitats, com ara concerts, ballades de sardanes, tallers musicals, trobades d'escoles de coble i també se celebrarà la tradicional gala de lliurament dels Premis Capital de la Sardana i també es presentarà la Guia Sardanista de l'any. I per acabar us recomanem l'entrevista a Marçal Ramon, que és acordionista i membre del grup Criatures. La formació de música tradicional ha guanyat recentment el Premi Enderrock al millor disc de folk i en aquesta entrevista Marçal Ramon denuncia la invisibilització de la música folk i reclama més ajudes. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Recordeu que per més informació podeu consultar www.tornaveu.cat o www.agendaens.cat i fins la setmana que ve. Salut i cultura!